Que no deixo vins així? No, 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 baixa, baixa, baixa. Ja sí que va? Sí, sí que va, baixa, baixa. Mira, així és. Bueno, sí, dic, va, eh? Sí que va, sí. Ah, aquesta grossa. No, demà què farem? No, encara no sabem, primer tenim que trobar el camí, que encara no sabem on està. Ja, que... Plovent. Plovent, tant si plou com si neva, nosaltres som un. Sí, no, no, no. A més, què estem fent? Estem veient el Barça, que està guanyant 2-1. El Barça, que està guanyant 2-1. Bueno, continuem veient el Barça, sí, sí. I això ho deixem per demà. Vale, vale. A les 6:20. 6:20. Ens han llevat a les 5. El Joan m'ha dit que no plovia, que devien ser les 4, com sempre. Perquè el Josep Maria m'ha canviat l'hora. Sí, sí, sí. Ja és raro que el Joan em desperti. Ja no tenia son ell. Home, i doncs... descansat, eh? Vull dir, no he dormit massa així, no, no, molt allò, però bé, no? O sigui, has roncat, Joan. Jo he roncat? Sí, tu cap allà, aquí no devien ser les... M'has sentit roncar? Sí, perquè m'ha costat dormir-me avui. Hòstia, que bé, tu, joder, vos vaig prosperant, eh? Estem a 12 graus. Ja, està molt bé, la temperatura. Estem a 12, menys. Ni plou, ni va fred, ni fa aire. Va perfecte. Thank you.
Vinga, anem-hi! Sí? Per aquí? Baixarem en diagonal? Doncs baixa, baixa! Eh? Baixa, baixa! Baixarem en diagonal cap aquí i tombarem. Si no, ja tornem a pujar-lo. En principi es veu, viable. Sí? Sí, perquè almenys anirem a buscar el trac. Perquè jo no sé com el podem arribar a trobar l'altra banda. Josep Maria! Adéu! Estic veient el sotllo! El sotllo, allà d'aquí davant! Hòstia, això s'ha fet... Modesta, modesta. Això, allà deuen ser els contraforts del sotllo i la pica no es veu. Va. I més cap a l'esquerra hi ha el baburte. Allà deu trobar un espatllà. És aquell d'aquí, suposo. Eh? Sí? Després que el torni, no? Vale. Després el deixem allà a la federació. Que els anys que estic davant de gran, anem amb la cama. Tinc que agafar les dues, si no donarà aigües. Eh? Josep Maria està consultant el mapa andorrà. Josep Maria està aquí a Caterina. No, ma, no. Josep Maria, però per què, eh? Escolta. Ja tenim aquí com a padrós, el tenia un tiro de pedra. No pensar el que hem fet. Josep Maria, veiem. Bueno, ens ho pensem més ja. Ja us puc avisar, però jo per nosaltres ja dic que ja no pateixo gens ni una mica. No, s'ha tot mirat. La Josefina em va dir, veniu el dilluns, home, si és molt tard. Eh? Veniu el dilluns, si és molt tard.